98-85. La selecció espanyola acaba de guanyar aquest Eurobàsquet davant França. Joan Carles Navarro, Pau Gasol, l'enhorabona. Merci. Gràcies, tio. Toma! El partit perfecte i hem de felicitar molt especialment a la Bomba Navarro, que ha estat escollit el millor MVP, el millor jugador d'aquest Eurobàsquet. Merescudíssim, no? Bueno, jo penso que se'l mereixia més el Pau, que ha fet uns partidassos. Ha estat genial, ha jugat genial, vamos. Però què dius, boig? Tu ets el fucking MVP, de debò. Sí, però els partidassos que tu has fet, què? Bueno, i tu què feies, jugar per xis? Bueno, però hi ha els mateixos que tu, que fas són espectaculars. Escolta, que el premi te l'han donat a tu. Bueno, però s'han equivocat, tu ets molt millor, eh? No em diguis que... Anem a fer un rapidíssim 1-1 amb els jugadors més destacats de la selecció. Som-hi? Som-hi! Comencem per Joan Carles Navarro. Impressionant! Pau Gasol. Decisiu! José Antonio Calderón. Apostoflant! Ricky Rubio. Simpàtic? Sergi Llull. Ja comencem. Què passa, que no sabem dir Llull? Llull. Llull. Sergi Llull. Llull. Liu. Lui, liu, ui, nyul, pul, tul, cul, llull, mui, lul, trul, cul, A veure. nyul, cul, A veure, es diu Llull. Veus? Tu sí que ho saps dir bé. Bueno, tu dius molt millor que jo. Tu molt millor. Escolta, que jo ho dic molt malament. Que jo no ho sé dir. Mira com ho dic. Jo ho dic fatal, Llull. Que jo ho dic fatal! Que jo ho dic...